t'ofereix la foto de la setmana. Són imatges del camp base del Kanchenjunga d'ara fa un any. La guipuscoana Edurne Passavant i la coreana Oh Eun-sun, immerses en plena lluita per convertir-se en la primera dona de la història a pujar tots els 8.000 del planeta, fent el te, com si fossin amigues de tota la vida. A dia d'avui la imatge encara té més valor, perquè totes dues han complert el seu somni. La coreana va ser la primera a aconseguir-lo ara fa 3 setmanes. Amb l'ascensió a l'Annapurna, Oh Eun-sun es convertia en l'única dona capaç de coronar el cim de les 14 muntanyes més altes del planeta. Una gesta amb polèmica. Hi ha dubtes sobre si realment va fer el cim al Kanchenjunga l'any passat, arran d'unes suposades confessions dels xerpes de la coreana a Edurne Passavant. Més enllà de la polèmica, l'alpinista basca, de 36 anys, no ha perdut de vista el seu objectiu i dilluns passat es va convertir en la segona dona a fer els 14 8.000, després de pujar al cim del Shishapangma. Fins a 4 vegades se li havia resistit a Passavant aquesta muntanya. La millor manera de culminar un projecte vital i personal de més d'1 dècada. Qui també ha complert el seu somni és l'alpinista català Albert Bosch. El de Sant Joan de les Abadesses coronava dilluns passat el cim de l'Everest i completava amb èxit el projecte 7 cims, que consisteix a pujar al cim més alt de cada continent.